Thank you.
Comptiem un, dos, tres, ficarem davant que ens entin del carrer. No està malament això, no està malament, però ho farem més. Fins al davant. Al dalt. Al costat. A l'altre. A la panxa. I al cap. Una cosa, quina és la primera vocal? La segona? La quarta? Com que l'hi? Una que no, mira, dins de l'aire així, que es ve que jo els dic. Esteu bé? Ok, esteu bé? Ok, ok, mira, va, cal així. Sí. I farem cara de cangur. Com se fa la cara de cangur? Cara simpàtica. A veure, cara simpàtica i guapa. Guapa, que guapa, que guapa. Que vas de sebre, tu, eh? Molt bé, mira. I ara farem part, ajuntem les mans, la de la cangur aquí, i farem dos al tiró. Yeah.
Tot plaer, digue el plaer de presentar. Mirem com el pare de mà. Digue'l tota la mímica dels animals, eh? A veure, papes i mames, ara no les hem de cantar. Vinga, papes i mames, dit a l'aire. No! Dins a l'aire, potser se vol fer xicar. Un repret a pau de mà. No se vol cantar, feu de pressa? No! Papes i mames, vols dir que no? No me l'ensenyareu? No sé si... Vinga, va, preparat. Dit a l'aire. Preparat, preparat, ja podeu mirar cap aquí a l'escenari. Papes i mames, molt bé. L'única mama que ho ha fet bé, si m'ho té. La de la mascareta que t'ha dit que t'assegura. Felicitat! Una quadrira, mama, tu no has fet. No, la mama dels cuixinats també, que diu, no? No sé, com si mama ja. Llavors, que és padrina, mama, bon sigut, no? Una molt bé bona padrina. Sí, senyor, sí, senyor. No és guapa? Que guapa estàs, inclús amb mascareta, tu, eh? Vinga, va, Marcella, dit a l'aire, diu així. Molt bé, i ara farem una cosa. Una pregunta. Ho sabeu fer que n'has dit més de pressa? Sí! Ho sabeu fer més de pressa que xicó? Doncs vinga, amb la mà aixecada, preparant, corre! Serri, com vulguis, eh? Amics i amigues d'aquest tren, hem d'anar marxar enrere, que ens hem equivocat. Marxa enrere! Posa enrere amb aquest tren. Vigileu, bon petit. Enrere anem. I caminem. Però, amics i amigues, tornem a anar cap endavant. Si no vas enrere, vaig i gay. Si no vas enrere, vaig i gay. Si ballaràs amb nosaltres, trobaràs si tu vas amb el xiquei. Si no, hi haurà bé de tot xiquei. No podia fer, no podia fer, no podia fer. Una festa, a la festa del confeti. Vaig a buscar el confeti. Sí, senyor. Bona preparat. Tots al mig que farem la guerra de confeti. Tots al mig de la plaça. Aquí no estic en el meu tron. Ojo, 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 ojo. Vinga, vinga, senyors, senyores. Preparats, preparades.